Molt bé. La següent presentació, la següent comunicació la fa la Núria Llistar. La Núria Llistar ens presentarà la guia de prevenció primària per al maneig dels grups psicoeducatius en adolescents. La Núria Llistar és infermera de l'equip d'atenció primària de Sant Olaguer de Salvadell, és infermera pediàtrica, participa en el programa de Salut i Escola i també és infermera en Salut Mental. Ella em deia, quan m'enviava la presentació del que jo havia de comunicar-vos, és que el que l'ha ajudada a fer la seva tasca ha estat el màster que va fer en resolució i gestió de conflictes, perquè li ha donat una perspectiva diferent per entendre i orientar els problemes. I també posava una cosa que m'ha semblat fantàstica de dir, que és àvia de 5 nets. Per tant, quan vulguis, endavant, Núria. Bueno, Núria, moltes gràcies i també moltes gràcies a l'organització per poder presentar avui la guia de prevenció primària pel maneig de grups psicoeducatius per adolescents. Breument us explicarem el punt de partida, els grups de treball que vàrem fer, la valoració i la conclusió. Neix quan la direcció de la SAP de Sabadell es planteja com a objectiu implantar ja en la nostra SAP grups psicoeducatius d'adults que ja funcionaven molt bé en altres llocs, i fent un anàlisi de la nostra població i veient el risc que existia i volent seguir el desplegament del pla director, la senyora Cristina Moreno lidera la posta en marxa del grup per adolescents. Rebem una formació conjunta a tot l'equip d'infermeres i ens posem a treballar cap al grup d'adolescents. Per què estan formats? Està format aquest grup de primer treball per 4 infermeres, totes veníem de Salut Escola, tenim el suport d'una infermera especialista en educació emocional, amb el suport de Salut Mental del Taulí, i teníem molt clar un objectiu, que existien ja 2 guies per adults, però nosaltres aquelles guies les trobàvem molt extenses, no les trobàvem prou apropiades i decidim adaptar-les a aquelles guies vers els adolescents. Traiem d'aquí, per exemple, les sessions de farmacologia, ja que els nois tenen uns problemes no tan cronificats, l'extensió de la depressió i ansietat també és diferent, se seleccionen 2 instituts, un al nord i al sud de Sabadell, se seleccionen els alumnes i el perfil d'aquell primer grup va ser un perfil una mica difícil. Els instituts estaven situats en un barri sociocultural de nivell baix, en famílies desestructurades, els nois tenien una problemàtica important. Recordo una noia que l'havien violat al Marroc, una altra que tenia una agressivitat enorme, una altra que no coneixia el seu pare, una que li havien matat el germà a la mateixa ciutat de Sabadell, és a dir, que nosaltres impartint aquell taller teníem la sensació que deixàvem aquells nois enmig de l'oceà. La valoració que vàrem fer d'aquell primer grup és que va ser diferent, al sud i al nord, perquè en l'altre grup hi va haver-hi una patologia d'un noi que va distorsionar la marxa del grup. Evidenciem, evidentment, que potenciar aquest treball és correctíssim i que hem tingut i seguim tenint moltes dificultats amb l'elaboració de grups, horaris i assistència. I que aquella guia que vàrem adaptar no és prou adequada. No és prou adequada i que necessitem una guia feta a mida, un trajo a mida per ells. I és quan partim ja al segon grup de treball i diem no, farem una guia específica pels adolescents. Establim uns objectius, fem com captarem els adolescents, quina metodologia farem perquè la canviem, definició dels continguts i una avaluació. Els objectius que teníem, que els nois disposessin d'unes eines concretes, unes eines que els hi servissin per tal de millorar la seva capacitat de resolució de problemes, la seva autoestima, poder fer tècniques de relaxació i la captació, sobretot, ve molt per programa Cultura i Salut, Salut i Escola, per als CAPs, sobretot pels tutors de l'escola, es fa una valoració infermera, es passen uns qüestionaris i uns criteris d'exclusió per malaltia greu. Els qüestionaris són el d'ansietat de Hamilton, el benestar de l'OMS i l'autoestima de Rosenberg. La metodologia la canviem completament. Desapareix el paper estricte d'observadora-coordinadora. Tenim l'experiència que un grup que ha de ser dinàmic, el fet que hi hagi una persona fora del grup que observi i escrigui, als nois els semblava raro, ho miraven, cosa rara, i tu et senties rara, tant la que ho feia com la que no ho feia. Decidim que totes dues, sí que per naturalesa cada una ha anat agafant un paper un altre, però que en qualsevol moment una pot fer de conductora perquè aporta aquelles coses que vol aportar i l'altra fa més d'observadora. La participació ha de ser activa, tothom ha de participar, és una peça clau. I després els exercicis que nosaltres portem pràctics és molt millor els seus propis problemes, les seves pròpies vivències, els enriqueix molt més. I ja passem, un cop acabat l'adaptació d'aquesta guia, ara us passo ja en el contingut de la mateixa. Es composa de nou temes i la primera és la presentació del grup, quins objectius, quines normes internes, respiració controlada, i en aquesta sessió destaquem el següent. La preparació de l'espai físic, quan estiguem més a prop, amb rodones, i els hi fem presentar per parelles, igual que nosaltres, què vol que diguem cada un de l'altre. I encara que estiguin a la mateixa escola, que estiguin a la mateixa aula, hi ha sorpreses, perquè diuen, ah, i tu ets adoptada? I tu fas això? I tu és allò? És a dir que i intentem ja des del primer moment que hi hagi uns vincles creant confidencialitat. Això és un element també important, que hi hagi bon rotllo, ja des de la primera sessió. A la segona els hi fem reconèixer les emocions i els sentiments. Quina relació hi ha entre el pensament, l'emoció i el sentiment, que no s'avergonyeixin de sentir, que aflorin les emocions, que les reconeguin, però que les sàpiguen controlar. Evidentment, la importància del pensament positiu. A la tercera sessió, que ja s'ha creat un clima de caliu, aquí, sobretot, quan els expliquem l'autoestima, quan els hem passat ja un test individual d'autoestima, ho valorem en grup. Recordo un cas que el David, un noi que va ser després un síndrome d'Asperger, un noi que no es relacionava, que estava en contacte amb l'ordenador, ell se sentia, no tenia amics, va dir en públic que ell era un desastre, que aquella autoestima la tenia per terra, que no servia, que ningú el volia, etc. I en el grup hi havia un noi que era molt discordant a les classes, eixerit com un pèsol, però era molt discordant, inquiet, i és un noi que se li havia mort el pare feia 4 anys i encara tenia les cendres a dins l'armari. Aquest noi, tot això ja ho sabia molt bé perquè els tenia Salut Escola i allà facilites el que es vagi involucrant les seves vivències. Llavors aquell noi s'aixeca empipat, se li planta davant la cadira del David i li diu «Però tu ets tonto què? Però si tu vols un imperi, tu quan el meu pare es va morir va ser de les poques persones que em vas ajudar i em convidaves a casa i venies a casa i em donaves apoyo». Amb aquestes que el David se'l mira i li diu «Ara m'has deixat cau». El grup tots teníem els pèls de punta, vull dir, amb aquelles vivències aprenien i van aprendre molt més que amb les nostres pròpies aportacions. Per això és molt important que els nois aflorin i expliquin les seves coses. Tots vam aprendre, nosaltres incloses. Amb l'ansietat i depressió no la fem tan extensiva com els adults, en parlem perquè ells estan carregats d'ansietat. Aquí recordo una noia que em va dir, quan acabo el tema, diu, Núria, diu, i tenir ansietat és ganes de matar el pare? I li dic, que t'ha passat mai això? Diu, sí, no només li havia passat, sinó que havia entrat a l'acció amb un ganivet. Evidentment, aquesta noia, quan va acabar el taller, l'ansietat havia baixat, però la vam enviar al CESMIC. Aquí, en aquesta sessió, també... Sí, coses grosses. En aquesta sessió ens importa també el lloc, perquè ho fem ja amb colxonetes, nosaltres dues, igualment, allà amb ells, assentats, amb música de fons, perquè a la segona part fem tècniques de relaxació, que els hi han estat curtes. I aquí veiem la necessitat d'augmentar una sessió més per relaxació, perquè ells són verdaderes esponges, ho assumeixen molt ràpidament les tècniques i tant la de Jacobson com la visualització, depèn del caràcter, en trien un, en trien l'altre, volen practicar i ens han demanat, i així ens ho hem fet ja en aquesta última sessió, de posar una sessió més sobre tècniques de relaxació. Amb el tema 5 i 6 ens basem en les habilitats comunicatives i socials. Ens basem en els 3 pilars de la comunicació i els hi diem que d'allà han de sortir amb aquestes 3 potes, amb l'escolta activa, amb l'empatia i amb l'assertivitat. I que a partir d'aquell dia han d'anar caminant per la vida amb aquests 3 aspectes. I fem exercicis sobre problemàtiques d'ells o sobre vivències que resolem d'una manera passiva, d'una manera activa i d'una manera assertiva. La resolució de problemes també és un tema molt important, perquè ells ho viuen tot com un problema, la relació amb els pares, amb els tutors, amb la parella, amb els amics, i ens basem ja d'entrada en la percepció, perquè cadascú veu les coses de diferent manera i això és origen de conflictes, de mals entesos. Quan hem explicat la teoria de buscar solucions al problema, que no només n'hi ha una, sinó que hi ha diferents alternatives, els hi fem explicar amb les seves pròpies vivències. Em venen molts records, però em sembla que no tindré temps. Només una noia que ens va dir, bueno, i home, i això, i fes això, tots la portaven, i ella diu, això, expliqueu-li a la meva mare. I té tota la raó, perquè moltes coses venen de problemes d'origen de la família, i aquí també la necessitat, 2 minuts ja, l'autocura per millorar la salut, després recursos d'oci per a la comunitat i la valoració del taller. Aquí us presentem una valoració dels 2 tallers que hem fet ja basant-nos en la guia, en el qual 20 han començat, però hi ha un 50% d'assistència. Els que són 50% són fidelignes. Ens contesten el benestar de l'OMS, una mitja de, com podeu veure a la gràfica. La següent, l'enquesta de satisfacció del propi taller, ens valoren exitosament menys l'horari adequat, perquè hi ha un horari que és amb hora extraescolar els divendres de 12 a 1, perquè estan supercarregats, i aquella hora amb ells no els hi va bé. I això és una de les coses que els nois ens deixen. La meitat, però els que assisteixen són fidels. Amb la valoració qualitativa us hem dit que experimentem una... Ha estat un repte tota aquesta experiència, no ha estat fàcil, que la dificultat en formar els grups és dificultosa, mantenir-los encara més, perquè esclar, 9 setmanes, ara el divendres han d'anar a menjar els macarrons a la tieta o els espera el nòvio per no sé què, ens costa. I la valorar els grups també, perquè per exemple estan a quart i ja no els veiem més. Te'ls pots trobar pel carrer, com ha estat així, i et diuen molt bé, però no tens una valoració científica. L'evolució dels nois no s'ajusta als resultats dels tests. Haurem d'estudiar més aquest tema, perquè els tests demanen un període de temps i ells moltes vegades contesten al temps real. Avui m'he enfadat amb el nòvio, doncs avui estic fatal. O sigui, nosaltres veiem que l'evolució... Sí, l'evolució d'ells nosaltres la veiem millor del que ens queda reflectit. Nosaltres ho veiem molt més positivament, que has d'anar molt lligat amb el programa Salut Escola, perquè si et passen per allà, tenen ja una confiança, després és molt més fàcil que tu els ajudis a volcar la seva problemàtica. Tots els nois fidelignes, ells ho valoren positivament aquesta experiència i la recomanarien als seus companys. Fins ara hem tingut una bona implicació dels centres educatius. Aquesta escola és una escola concertada, amb molta implicació tant dels tutors com la cap d'estudis, com la psicòleg, i també dels pares. Hem tingut també relació amb els pares. Nosaltres creiem que val la pena invertir en grups d'adolescents perquè ells estan al principi de la seva vida i són el futur de la nostra societat, o sigui que val la pena molt previndre. I que hi ha un element clau des de posar-lo des del principi del grup, que quan més aviat el aconsegueixis millor, que és la confiança. És un element clau per poder entrar, si això ho aconsegueixes, entrar dintre d'ells, després és molt més fàcil i quan tu realment pots incidir en les seves vivències. Aquí veieu un grup, a l'últim grup, en un costat hi ha un noi, a l'altre costat hi ha un adolescent, que ja no és adolescent, que és la Cecília, que és la meva companya. Aquí us voldria parlar de la importància de la companya. Doncs és molt important estar coordinades, entendre's, potenciar el millor de les dues, i us puc dir que aconseguir això per mi ha estat molt fàcil perquè ella és una persona excel·lent. Descompta-m'ho, descompta-m'ho. I aquesta sensació que teníem que els deixaven al mig de l'oceà, ara amb aquestes experiències, aquests canvis de guia, tenim la sensació que els deixem molt més a costat del port. I per tot aquest gran col·lectiu que formen els adolescents, a nosaltres ens agradaria seguir treballant per ells, a pesar d'aquesta crisi econòmica, dedicar part del nostre temps perquè puguin tenir una adolescència menys turmentosa i una bona entrada en el món dels adults. I com a conclusió us direm que aquesta guia nosaltres estem segures que és un recurs eficaç en la prevenció primària en salut mental. I ara voldria agrair a totes les meves companyes que ens han ajudat a fer aquesta possible la guia, començant per la Cristina Moreno i totes les altres. Moltes gràcies a totes i en nom...